Déu vos guard i bona tarda i bona vesprada a tots i a totes. Sigueu benvinguts en aquesta vigília del Santíssim Misteri de Cervera per escoltar el tradicional cant de les completes, que com cada any, el 5 de febrer, dona el tret de sortida a la Festa Major d'hivern. Aquest any, amb la nova modalitat audiovisual, en no poder ser presencial com desitjaríem, per la situació pandèmica que patim i que esperem que prompte es vagi normalitzant. Abans de donar inici a aquesta 175a edició, ens permeteu una pinzellada dels fets històrics miraculosos de l'origen d'aquesta tradició. Breument, amb la intenció de no perdre la memòria i tradició que emmarquen la interpretació musical de l'oratori Les Completes de Cervera, cal recordar els fets històrics següents. Un soldat natural del Tarròs que tornava d'una de les guerres d'Itàlia, 1527, va caure malalt quan es trobava a l'alçada de Martorell i allà va haver de ser hospitalitzat. Allà va fer amistat amb mossèn Jaume Albesa, sacerdot cerverí que hi prestava serveis. Just abans de morir, el soldat donà al sacerdot un lignum crucis que portava des de Roma. Anys més tard, concretament el 6 de febrer del 1540, en intentar partir-lo en dos per tal de poder-ne cedir una part al rector del Tarròs a l'altar de Sant Nicolau, d'aquesta església de Santa Maria, no sols va ser impossible la partició, sinó que la fusta destil·la sang. I mentre que al mateix temps un tro potent ressonava al cel de Cervera en aquella tarda clara. Amb el nom de Misteri, els cerverins batejaren el prodigi i des d'aleshores ençà resta aquí la relíquia per a la veneració de tots els fidels. Actualment, a mode de pròleg de la Festa Major d'hivern, cada 5 de febrer tenen lloc les reconegudes completes de Cervera, dirigides pel músic Xavier Puig Ortiz, que són una composició per a cor i orquestra dels mestres Joan Pont i mossèn Salvador Vidal, escrita vers l'any 1845. Que la interpretació del cant de les completes, que a dia d'avui uneix música, tradició i devoció, continua plegant a tothom, cadascú des de la seva vessant, i que sigui capaç de penetrar en els sentiments de tots els participants i oients. En finalitzar aquesta interpretació, també tindrà lloc el Ball de l'Àliga de la Ciutat.
Thank you.
Thank you.